Un any més es Mercadal començarà el curs escolar sense la segona escola. A la Mare de Déu del Toro, que té 70 anys, hi ha matriculats de vers 260 alumnes i fa anys que ha quedat petita. La Conselleria d'Educació diu que presentarà el projecte bàsic del nou centre aquest mes, però no hi ha data d'inici d'obres, per tant continua ajornant-se. L'Ajuntament ha de cedir aquests terrenys per a fer-ho possible i està pendent d'un tràmit amb el Consell referent als accessos. No podem fer educació física així com toca, no podem fer set xicos d'infantil, els hem d'anar a fer a una aula que ens dona l'Ajuntament a un edifici que està molt enfora de l'escola, que els dies que plou no hi poden anar, que els dies que fa vent no poden sortir. En canvi, l'Institut Joan Ramis i Ramis estrena ampliació amb 1.600 metres quadrats nous que permeten eliminar les 5 aules modulars que hi havia. Durant l'estiu també s'han fet reformes a l'Escola d'Art, a l'Institut Biel Martí o a l'Escola Maria Lluïsa Serra. Entraran en funcionament unes obres que es van allargar més del que pertocava el curs passat, aquesta supressió de barreres arquitectòniques també de Mare de la Gràcia d'Amó, i les obres també de substitució de la coberta i d'espaviment dels pavellons del Pasqual Calbó, que si no hi ha cap entrebanc de darrera hora, perquè aquesta obra s'ha complicat molt, entrarà en funcionament. A l'escola Antoni Joan de Maó, els operaris aprofiten els darrers dies abans de l'arribada dels alumnes per suprimir-ne les barreres arquitectòniques.